Hola a tothom, se'm sent bé? Sí? Perfecte. Doncs començo presentant-me. Gràcies, Estel, per també la presentació. Soc Clàudia Pres, nutricionista, coach i formadora. Passo consulta a Figueres, no gaire lluny d'aquí. I també faig tallers i xerrades com poden ser aquestes. Anem a per al tema important, la son, el dormir, el descansar. La veritat és que 2 de cada 10 persones tenen problemes per dormir. Això és una xifra alarmant, no? El 75% vol millorar la seva qualitat del son i també només un 7% afirma que dorm extremadament bé. Un 7%, és molt poc. I també el 75% es desperta com a mínim una vegada a la nit. Un 75% és moltíssima gent, no? Sobre 100. Aquestes dades són del resultat d'una enquesta del 2019. Les xifres d'ençà de la pandèmia no crec que hagin millorat gaire més. Com bé deia també l'alcalde, 1/3 de les nostres vides ens el passem dormint. Això vol dir que una persona de 90 anys aproximadament se passa 30 anys dormint al llarg de la seva vida. Amb tot això vull recalcar la importància de poder posar atenció en el descans. Coneixeu aproximadament quins hàbits, quins aliments dificulten o beneficien el vostre descans, el vostre dormir? Sí, no? Més o menys? Sí? Més o menys? Molts més o menys? Hi ha diversos sís? Ara una mica més, no? Després de 2 xerrades? Perfecte. Comencem per als que segur que ja coneixeu, que són els excitants, evidentment les Coca-Coles, els cafès, els tés, els cacaus ensucrats, les begudes energètiques, ens provoquen més aviat insomni o ens poden produir insomni si les consumim 6 hores prèvies abans d'anar-nos al llit. També l'alcohol, encara que faci un efecte una miqueta sedant si el consumim abans d'anar a dormir, s'ha vist que també ens produeix un descans més lleuger. I també provoca apnees del son. Les apnees del son són aquests segons que estem sense respirar mentre dormim. I també 3 paraulotes alimentàries seria la histamina, la tiramina i la triptamina, que estan presents en el formatge, estan presents en l'embotit, estan presents en els vins, poden produir també insomni i també mal de cap sovint. Són aquests aliments que no seria tan recomanable consumir-los molt diàriament. I després tenim aquí diferents hàbits, no només alimentaris, també tocarem l'alimentació, no us preocupeu, però diferents hàbits que ens poden ajudar a tenir un son més profund. El primer seria que cal mantenir uns horaris de menjar equilibrats, és a dir, l'ideal seria no poder, per exemple, sopar un dia a les 6, un dia a les 7, l'altre dia a les 10, l'altre dia a les 11, l'altre dia tornem a sopar a les 6. Uns horaris equilibrats i regulars ens poden ajudar a tenir un son més de qualitat. També evitar àpats copiosos. Parlarem de les grasses al llarg de la xerrada. Les grasses estan relacionades amb una dificultat del son, però veurem quines, perquè no totes ens provoquen això mateix. Però sobretot en el sopar no introduir moltíssimes grasses que poden costar de digerir i podem anar a dormir amb una panxa més pesada. El sopar aviat, això n'hem d'aprendre una mica del nord d'Europa. Nosaltres, a nivell cultural, solem sopar molt i molt tard, sobretot a l'estiu, que fa més bon temps, que és més clar, s'allarguen els àpats més a la nit, no? L'ideal seria poder sopar a les 7, a les 8, per tenir unes hores abans d'anar a dormir i no anar a dormir amb la panxa ben plena. 12 hores entre el sopar i l'esmorzar. Què vol dir això? Que si sopem a les 8, l'ideal seria poder esmorzar a partir de les 8. Si sopem a les 9, l'ideal seria esmorzar a partir de les 9. Aquestes 12 hores ens permet que el nostre cos es regeneri, descansi. El fetge fa moltes funcions. Sembla que el cos s'apaga quan dormim, però en realitat no. En realitat està fent moltes funcions de neteja cel·lular també. Llavors, si anem a dormir amb la panxa molt plena i no deixem passar aquestes 12 hores entre àpats,
entre el sopar i l'esmorzar, doncs el nostre cos tampoc descansarà tan bé perquè està fent funcions mentre està digerint. Llavors té doble feina, no? Li estem posant més tasques a l'agenda de les que li pertocarien. També, no et quedis amb gana per sopar. A vegades, el típic de no vull sopar molt i molt lleuger, i de tan lleuger no hi posem els elements principals ni els nutrients principals. I això tampoc seria adequat. Per què? Doncs perquè ens podem despertar a la nit, després no podem tenir tampoc les calories suficients al llarg del dia ni els nutrients suficients per fer les funcions necessàries. Per tant, ni molt, ni poc. Vale? Reduir l'estrès. Aquí ja no serien hàbits tant d'alimentació, però el fet, per exemple, de tenir l'alimentació planificada, mitjançant, per exemple, un menú setmanal, que això és una cosa que es treballa molt a les sessions individuals, doncs es pot també reduir l'estrès alimentari, que es diria, perquè ja sabrem què mengem avui. Aquest estrès a vegades que portem de és que no sé què menjaré avui. Doncs tenint una planificació, creant-la i equilibrant-la, doncs també podem reduir aquest estrès alimentari. Ens podem ajudar també d'infusions, per exemple, una infusió de melissa, de lavanda, de valeriana, una infusió de passiflora. Totes aquestes cosetes ens poden també ajudar a tenir un millor descans. L'ús d'olis essencials, per exemple, també jo soc fan dels olis essencials, ens poden ajudar a tenir un millor descans. Per exemple, fer una sinergia amb una miqueta de lavanda i taronja i, per exemple, fer un spray per tirar-ho sobre el coixí, amb una bruma. Doncs totes aquestes cosetes són hàbits que també es poden incorporar per millorar el descans a la nit. I també, per últim, el detox digital. A partir de les 7-8 del vespre, l'ideal seria no estar en contacte amb pantalles. Cada cop estem més en contacte amb pantalles en aquestes hores de la nit. Pantalles del mòbil, de l'ordinador, llums blanques, tot això hauríem de crear una atmosfera, no només després de sopar, sinó també a partir de la tarda, de més relax. Una llum càlida, una higiene de son, per exemple, xerrar amb una persona, llegir, uns hàbits que també ens aportin el descans després de sopar. Seguim, ara sí, una miqueta amb els aliments de per si. Aquí teniu les fruites i les verdures de temporada, tant de juliol com d'agost. I és que les verdures i les fruites tenen polifenols i aquests polifenols afavoreixen la qualitat del son. Llavors, una alimentació rica en vitamines i minerals, que els trobem sobretot a fruites i verdures de temporada, ens milloraran la qualitat del son. També disminueixen les alteracions del son i hi ha menys despertars nocturns. Per tant, podem reduir aquests despertars. Per exemple, ara juliol i agost tenim la rúcula, els espinacs, el carbassó, patata, pastanaga, raba, remolatxa, tomàquet, pebrots de qualsevol color, mongetes, vergínia i també totes aquestes fruites de temporada. De cara als hidrats de carboni, que seria un altre dels grups alimentaris principals, és important saber quins triar exactament. Per què? Perquè n'hi ha alguns que porten molta fibra i n'hi ha d'altres que no en porten gens. L'ideal seria triar els integrals. Els integrals, què vull dir? Doncs la pasta integral, l'arròs integral, el cuscús integral, el pa integral. Sí, és veritat que costa més de coure. Per què? Doncs perquè té 3 capes. El gra com a tal de la natura ve integral, tot i que hem normalitzat molt el pa blanc, l'arròs blanc, el normal quasi que és el blanc en lloc de l'integral, però de la natura ens ve integral. Té 3 capes i l'indústria el que fa és treure-li la capa externa, treure-li la capa interna i quedar-se amb la capa del mig. Què passa? Que la part nutricional important, la xitxa i nutricional, està a les 2 capes que ens treuen. D'acord? Llavors és important poder consumir aquests cereals integrals. Us he comentat que parlaríem dels greixos, no? Els greixos en si, els greixos en general, està correlacionat de manera negativa amb el son.
Els greixos segurament heu sentit que són lo peor de lo peor, no? En realitat no, en realitat no. Depèn de quin greix estem parlant. Les nostres cèl·lules estan formades per greixos. Si no posem greix a la nostra alimentació, no podem ni crear l'estructura cel·lular. Llavors, hi ha 3 tipus de greixos, els insaturats, els saturats i els hidrogenats. Els insaturats, que és d'aquesta banda d'aquí, són els que redueixen el colesterol i, per exemple, podria ser l'oli d'oliva verge extra, els fruits secs, el marisc també, el coco, que estaria una mica a 2 llocs, l'alvocat, les olives, tot això ens aporta greixos insaturats, que són els que hem de consumir diàriament. Aquests augmenten la concentració de triptòfan i això fa que ens produeixi efectes beneficiosos per dormir. Els saturats fan una mica el contrari. Ens produeixen que la fase del son no sigui tan profunda i redueixen l'alliberament de melatonina. Per tant, dificulten el son. Hem parlat de vegetals, hem parlat d'hidrats de carboni i hem parlat de grasses, no? Però com creem un plat? Està molt bé saber una mica a nivell general cada un dels aliments, però a l'hora de la veritat ens hem de posar alguna cosa al plat, no? Doncs què podem posar al plat? Aquest seria el plat saludable de Harvard, ho va inventar la Universitat de Harvard i ve a ser una mica la piràmide alimentària, que potser us sona més. La realitat és que no mengem en triangle, mengem en rodona. Llavors a la gent li sembla més fàcil aquest mètode que no pas el triangle, la piràmide alimentària. La meitat del plat, l'ideal seria que fos de vegetals, crus, cuits, en amanides, al forn, al vapor, en qualsevol format. Un quart de proteïnes, prioritzant també les proteïnes vegetals, que serien les llegums. I l'altre quart serien els hidrats de carboni, que és el que hem parlat, que l'ideal seria que fossin integrals, o arrels i tubercles, com pot ser la patata, el moniato, el nap, la xirivia, etc. De grassa podríem posar l'oli d'oliva verge extra i l'aigua també com a font principal d'hidratació. Amb aquests 3 components ja tindríem el plat saludable complet. Però això no cal que sigui un plat, perquè em podeu dir, home, Clàudia, jo no menjo un plat, jo faig primer plat, segon plat i postres. Doncs també podríem col·locar-ho en 2 plats. Doncs podem fer un plat de vegetals i un plat d'hidrats de carboni i proteïnes. Per exemple, una amanida o una crema de verdures i, per exemple, macarrons amb carn. Doncs aquí ja tindríem els dos components. Aliments rics en serotonina. Els aliments rics en serotonina, si tenim la serotonina baixa, tenim més dificultat per dormir. Per tant, ens interessa consumir aquest tipus d'aliments. Com veieu, les llegums tenen una gran importància, sí? El plàtan, la patata, la civada, coneguda també com a avena, o els cereals integrals i els ous. I amb triptòfan també tenim aquests mateixos i s'hi sumen també el peix, la pinya, l'alvocat i també els fruits secs, d'acord? Aquests serien els aliments més rics en triptòfan, ens interessa consumir-los perquè si tenim el triptòfan baix, també tenim la melatonina baixa, perquè és la que crea la melatonina, i també tindrem dificultat per dormir. Per tant, al final és dur una alimentació rica en aliments. Com veieu, no hi ha cap producte processat aquí en aquesta pantalla. I també us convido a revisar analítiques de sang. L'ideal seria fer una revisió a l'any d'analítiques de sang. S'ha vist en diferents estudis que el fet de tenir un consum de vitamina B de qualitat millora la qualitat del son. També l'excés de coure i la deficiència de ferro o magnesi ens s'associen a l'insomni. Per tant, cal revisar analítiques, no suplementar-se perquè sí, perquè després també podem fer que vagi pitjor la cosa. Per tant, mirar analítiques un cop l'any i veure què realment ens fa falta i anar a tocar el punt en concret. I per últim, anem a fer una petita prova, a veure
com us alimenteu en aquesta sala. Són diferents preguntes. La idea és que si és sí, fem així, si és no, fem així, i si és més o menys, fem així. Sí? Els braços amunt, que es vegi. Som-hi. La major part del plat que es consumeix a casa conté verdures? Sí, no o més o menys? Home, molts sis ja, en aquesta sala hi ha molts sis. Molt bé. Hi ha fruita a mà i és la primera opció de postres o de berenar? Sí, no, més o menys? Més o menys? Vale. Varios sis també, varios sis. A casa es consumeixen llegums més de 2 vegades per setmana? Si no, més o menys? Aquí ja la cosa canvia, Aquí ja la cosa canvia. Aquí hi ha diversos menús que més o menys i que 6. L'ideal seria consumir entre 3 i 4 llegums per setmana. Entre 3 i 4 llegums per setmana. Les estadístiques ens diuen que la major part de les persones consumeixen un i gràcies. Un i gràcies. El pa que es menja a casa és integral? Mig, què vol dir això? A vegades sí, a vegades no. Vale, perfecte. Es beu alguna beguda que no sigui aigua regularment? Si no, més o menys? No. Aquí esteu així, És habitual el consum d'embotits, salsitxes, hamburgueses. Què vull dir amb això? És a dir, la carn, que no és el tall com a tal, sinó que està processada, que aquí ja no només hi ha carn, hi ha altres cosetes barrejades. És habitual el consum d'embotits, salsitxes, hamburgueses setmanalment, si no, més o menys? Aquí l'ideal seria que féssim així, No és habitual, és habitual? Vale, perfecte. I per últim, es mengen fregits, precuinats com pizzas, croquetes, empanades, calamars a la romana, més d'una vegada al mes? S'ha passat. Això del mes no us ho esperàveu, Això del mes no us esperàveu. Segurament seria més d'un cop a la setmana, no? La pizza el divendres s'ha fet una associació aquí alimentària important. Quan mengem aquest tipus de productes, que són processats, s'acompanyen de verdures fresques? No. Amanides? No. Sí? No. Més o menys. Algú fa així? Més o menys. Perfecte, doncs amb aquestes preguntes ja teniu també una mica d'idea amb què caldria millorar, què caldria tocar, què caldria seguir fent a nivell alimentari per saber tenir una imatge general de quins grups principals esteu consumint. I per últim, donar-vos les gràcies per la vostra assistència i seguim amb una ponència més.